Aquest fulletó presenta un resum dels primers auxilis relacionats amb el tema de les cremades de tercer grau. El primer punt presenta diferents consells per prevenir les cremades, com per exemple manipular correctament objectes que retenen la calor, especial atenció al realitzar activitats on s'hi produeixi fricció, una correcta manipulació d'endolls o zones de contacte amb corrent elèctric, prevenció en l'exposició davant de la radiació solar i una manipulació correcta dels focs artificials, petards o coets. El segon punt explica característiques de les cremades de tercer grau. La destrucció completa de tot el gruix de la pell, arribant a afectar teixits subdèrmics, annexos cutanis i terminacions nervioses. Són indolores per la completa destrucció de les terminacions nervioses, necessitaran sempre tractaments quirúrgics i deixen seqüeles importants. Al tercer punt, presentem com tenim que actuar davant una cremada de tercer grau. Com en tots els primers auxilis, actuarem seguint la cadena PAS. P de protegir, A d'avisar i S de socórrer. El primer que cal fer és separar la persona de l'agent que causa la cremada. En el cas que la persona afectada tingui flames, hem d'apagar-les ofegant el foc. Al ser cremada del grau més elevat, tenim prohibit retirar la roba de la persona afectada. En l'apartat d'avisar, com que hem valorat que ens trobem davant d'una cremada de tercer grau, el nostre objectiu és avisar ràpidament al 112 o SEM, ja que necessitarà atenció quirúrgica urgent. Com actuarem per ajudar la persona que pateix una cremada de tercer grau? És important evitar qualsevol pressió damunt de la zona cremada. Si es presenten cremades a la cara o al coll, col·locar un coixí o qualsevol material tou a sota de les espatlles. Si té una cremada a la cara, cobrir les cremades de la cara amb gasa o tela neta. El quart punt ens presenta pràctiques que no ajuden, com per exemple aplicar remeis casolans com pasta de dents, mantega o oli o qualsevol cosa que no sigui aigua. Refredar massa a la persona afectada, donar a beure o menjar a la víctima i comprimir amb embenatges les cremades o enganxar esparadraps sobre la pell afectada.